L'Ajuntament de Terrassa proposa congelar les tarifes dels autobusos urbans per a l'any que ve. De fet, aquestes tarifes no tenen cap variació des del 2013, a excepció de la T25. El consistori també vol aprovar en el pròxim ple les noves tarifes dels aparcaments soterranis municipals per al 2018 i que contemplen un augment similar al de l'IPC. Parlant de mobilitat, a partir d'aquest dimarts, la zona blava de Terrassa es pot pagar a través del telèfon mòbil gràcies a un nou sistema implantat per l'empresa municipal eGarbia, encarregada de la gestió dels aparcaments. Tècnicament, una nova aplicació dels dispositius mòbils permet als ciutadans accedir a aquest nou servei. La incorporació de la informació als parquímetres de la ciutat es farà de manera progressiva durant els dies següents. El conseller de Territori i Cessat, Josep Rull, té una rebuda popular de més de 500 persones al Raval de Montserrat. Rull ha fet aquest dilluns un discurs on ha demanat la llibertat per Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart i el retorn del president i els consellers a l'exili. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa aprovarà en el pròxim ple les noves tarifes dels aparcaments soterranis municipals per a l'any vinent i que contemplen un augment similar al de l'IPC. També proposa congelar les tarifes dels autobusos urbans. Tots els títols de transport públic mantindran els preus d'aquest any. L'Ajuntament proposa congelar les tarifes dels autobusos urbans per l'any que ve. De fet, aquestes tarifes ja estan congelades des de 2013, a excepció de la T25. Aquest 2018, tots els títols de transport públic, com els bitllets senzills, la T25 i la T-Blanca, mantindran els preus d'aquest any. La T10 i la T-Trimestre depenen de l'Autoritat del Transport Metropolità. Una de les novetats dels preus d'aquest any és la possibilitat d'establir un bitllet senzill d'autobusos a 1 euro en episodis greus de contaminació atmosfèrica. Una altra novetat és obrir la T-Blanca a persones residents en d'altres municipis. A la Comissió de Territori, l'oposició ha tornat a qüestionar els criteris per als quals es regula la T-Blanca i proposen que arribi a més usuaris en funció de la seva renda. Paral·lelament, l'Ajuntament acaba d'elaborar un informe, que arribarà al ple de gener, per al qual es proposa la compra de 20 autobusos híbrids nous per als pròxims 2 anys. En el pròxim ple, l'Ajuntament aprovarà les tarifes dels aparcaments soterrats municipals per l'any que ve i que contemplen un augment similar al de l'increment de preus al consum, l'IPC. En concret, els aparcaments gestionats per Saba de la plaça del Doctor Robert, la plaça Vella i el Raval de Montserrat s'apujaran un 1,8%. Pel que fa als aparcaments del Portal de Sant Roc i el Vapor Ventalló, a més dels aparcaments d'eGarbia, de l'Avinguda de Barcelona i les places Lluís Companys, Progrés i Primer de Maig, s'aplicarà un increment d'un 1,6%. D'altra banda, el ple de desembre aprovarà definitivament la tercera fase de l'esponjament de Can Anglada, que per als pròxims 2 anys preveu l'enderroc de 3 edificis d'uns 60 habitatges d'aquest barri i el reallotjament dels seus inquilins. Aquesta última fase costarà uns 7,5 milions d'euros repartits en 3 anualitats. A principis d'any es començarà a negociar les darreres expropiacions i el reallotjament, que costarà al voltant d'1.400.000 euros. Abans de l'estiu s'enderrocarà l'edifici del carrer Concòrdia U3. Els edificis del carrer Previsió 1 i Constança 2 cauran el 2019. S'estan compaginant I atenció als conductors, habituals usuaris de la zona blava, han de saber que ja es pot pagar amb el telèfon mòbil a Terrassa a partir d'avui. L'empresa municipal eGarbia, encarregada de la gestió dels aparcaments, posa en marxa una nova aplicació per a dispositius mòbils que permet fer el pagament a les zones regulades amb horari. Ja no fan falta ni monedes ni targeta de crèdit per pagar per aparcar a la zona blava. A partir d'aquest dimarts es pot pagar a través del telèfon mòbil. L'empresa municipal eGarbia, encarregada de la gestió dels aparcaments regulats, ha implantat el nou sistema. Una nova aplicació pels dispositius mòbils permet a la ciutadania accedir a aquest nou servei, tot i que la gran majoria paguen amb els sistemes tradicionals perquè la mesura és encara poc o gens coneguda. L'aplicació iPerMe està disponible per Android i iOS en català, castellà i anglès. Permet el pagament a la zona blava i aparcaments soterranis municipals i també la gestió de zones de càrrega i descàrrega per a transportistes i les zones express d'estacionament gratuït però regulat.
Aquest nou sistema de pagament és la part que més afecta directament a la ciutadania d'un procés de renovació tecnològica més ampli de l'empresa Egarbia. El projecte de modernització també afecta els 6 aparcaments soterranis públics i el servei de la grua municipal. Totes les dades les gestionarà Egarbia a través d'una plataforma que permetrà optimitzar els serveis i planificar-los en el futur. L'empresa Integra Parking Solutions és l'encarregada de desenvolupar totes aquestes eines i de posar-les en marxa. Egarbia ha invertit més de 7.200 euros i 1.200 euros més anuals en concepte de manteniment. L'aplicació suposa un increment del 5% del cost del servei. No hi haurà cap increment de les tarifes per a la ciutadania perquè Egarbia assumeix el sobrecost. Canviem de tema. El conseller cessat, el terrassenc Josep Rull, ha rebut aquest dilluns a la tarda una multitudinària i emotiva benvinguda després de passar un mes a la presó. Ha estat al Raval de Montserrat, davant mateix de l'Ajuntament, on ha rebut l'escalf de mig miler de ciutadans. El conseller de Territori cessat, Josep Rull, ha tingut aquest dilluns una rebuda popular de més de 500 persones. Ha estat a 8:15 del vespre davant de l'Ajuntament, l'hora i el lloc on puntualment cada dia des del 14 de novembre músics i cantaires s'apleguen per entonar el cant dels ocells i els segadors i fan un minut de silenci per l'alliberament dels presos polítics. Inicialment, la benvinguda estava prevista per dimarts passat, dia que Rull va arribar a Terrassa de la presó d'Estremera, però es va ajornar fins passat el pont per diversos motius. Aquest cop, la cita ha estat molt més multitudinària que de costum. A banda de les cançons habituals, també s'ha cantat l'Estaca i una versió de Bella Ciao, amb lletra adaptada a la benvinguda al conseller cessat. Després de les cançons i molt emocionat, Josep Rull ha fet un discurs on ha demanat l'alliberament d'Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart i el retorn del president i els consellers a l'exili. Això és molt, molt impressionant. I ara, quan cantàveu això, perdoneu, el moment més dur de l'empresonament justament va ser quan el jutge va decretar la nostra llibertat, la llibertat limitada d'uns quants. Però quan ens vam acomiadar del vicepresident Junqueras i del conseller Forn, per nosaltres allò va ser molt, molt dur, molt fort. Ens vam fer una abraçada extraordinària. Després de l'acte de benvinguda, els assistents han hagut de fer una bona estona de cua per poder abraçar i saludar Josep Rull. A la rebuda no hi ha assistit cap representant del govern municipal. I és moment ja per donar pas al més destacat de la jornada electoral a la nostra ciutat a les darreres hores. Una campanya electoral, volem dir una campanya electoral que ja ha cobert més de la meitat. Esquerra Republicana impulsarà mesures de protecció i suport a petites i mitjanes empreses que formen el 90% del teixit productiu català. Els republicans rebutgen la intervenció econòmica de la Generalitat que fa augmentar la burocratització i alenteix una de les economies, la catalana, que fins ara liderava el creixement. Així ho ha dit la secretària general d'Esquerra Republicana, reforçada pel seu secretari d'Economia, de visita aquest dilluns al matí al Centre Tecnològic Leitat. El futur d'aquest país passa per tenir centres tecnològics potents com el que avui visitem, que el que facin sigui aportar tota la recerca, la innovació i la tecnologia aplicada a tot el teixit productiu que té Catalunya, que en bona part s'explica amb un 90% de petites i mitjanes empreses que gràcies a centres tecnològics com aquest tenen accés a aquesta innovació, a aquesta recerca i a aquesta tecnologia aplicada als seus processos de producció.
una economia, la catalana, que lidera el creixement, es veu clarament perjudicada quan un estat el que fa és exercir també la seva repressió econòmica, facilitant la sortida de les seus socials, el trasllat de les seus socials d'empreses a Catalunya, facilitant-ho a través d'un decret exprés. Necessitem, després del 21 de desembre, la formació ràpida d'un govern que torni a liderar les institucions d'aquest país per alinear-les amb el potencial de l'economia catalana. Marta Rovira, acompanyada de diversos candidats a les llistes d'Esquerra com Alba Vergés, Marc Sangles o Carme Labòria, ha visitat el Centre Tecnològic Leitat com a exemple de recerca, innovació i tecnologia aplicada. D'altra banda, Rovira ha rebutjat la forma com s'ha tret de Catalunya el llegat de Sixena sense una sentència en ferm. Això li ha servit per tornar a denunciar l'aplicació discrecional de l'article 155 de la Constitució, que fa que en aquestes eleccions hi ha partits que juguen amb desavantatge, amb alguns dels seus líders empresonats. El PSC ha fet aquest dilluns al vespre el seu primer acte pròpiament de ciutat d'aquesta campanya electoral. Els protagonistes han estat els candidats terrassencs a la llista que encapçala Miquel Iceta, la número 32, Isabel Sierra, i el número 62, Lucio Villasol. La xerrada dels dos candidats al centre cívic Montserrat Roig ha estat recolzada per l'exalcalde i exprimer secretari del PSC, Pere Navarro. Tots tres han coincidit en assenyalar Iceta com l'única persona capaç d'aglutinar una llista transversal per, han dit, restablir la reconciliació i la convivència entre els catalans. Si guanya la senyora Arrimadas, no tindrà possibilitats de formar un govern que sigui capaç de reconciliar la societat catalana i posar les bases per una convivència harmònica i tranquil·la. Si guanya l'Arrimadas o si guanyen els independentistes, l'única garantia que tenim és que el lío, el conflicte, continuarà. Navarro ha dit que, de votar, els catalans ja han votat en 4 eleccions al Parlament en 7 anys i ha afegit també en 2 referèndums il·legals. I després diuen que no se pot votar. Per tant, escolteu, ens passem la vida votant. I el problema, com deia la Isabel, el problema és que ens passem la vida votant, però aquí no hi ha ni Déu que gestioni els problemes de la gent. L'exalcalde també ha tingut paraules per a Ciutadans, de qui ha dit que és la continuació de les polítiques de retallades i per als comuns, que ha definit com l'esquerra que gesticula. Esta izquierda que gesticula tanto evitó que Pedro Sánchez fuera presidente del gobierno. Si Pedro Sánchez, si Podemos hubiera votado la investidura de Pedro Sánchez, hoy ni en Cataluña ni en el conjunto de España estaríamos en esta situació tan crítica. Navarro ha comparat l'independentisme amb populismes com els de Trump, Le Pen i el Brexit. Catalunya en Comú Podem proposa aconseguir la Generalitat per fer més costat als municipis i donar suport a pobles i ciutats de Catalunya. Amb aquest objectiu, la confluència d'idees i entitats aplegades sota Catalunya en Comú Podem han celebrat aquest dilluns al vespre al Casal de Barri de Can Boada un acte electoral amb la participació de candidats encapçalats pel regidor terrassenc Xavi Matilla. Aspectes com la gestió dels drets socials des dels municipis, la remunicipalització de l'aigua o el control dels diferents serveis essencials des de l'àmbit públic han estat objecte de debat. I jo crec que en aquests 2 anys i mig, i alguns ajuntaments, i Terrassa ho havia fet en alguns altres àmbits anys anteriors, doncs arribem a la conclusió que aquesta lògica de la divisió competencial no és que s'hagi de trencar per voler tenir més competències, però sí s'ha de deixar de visualitzar per atendre realment quines són les necessitats. Doncs el municipalisme per nosaltres és un moviment de transformació, és un moviment de canvi, des de baix, que bàsicament vol dir posar les cures i les persones al davant. Com les grans empreses monopolitzen amb permís i amb el beneplàcit del govern de l'Estat i també amb l'ajuda de la Generalitat de Catalunya o del govern de la Generalitat de Catalunya que hem tingut fins ara, monopolitzen aquests béns comuns. Que qualsevol municipi que vulgui remunicipalitzar l'aigua ho pot fer, tan sols és una qüestió de voluntat i de prioritzar-ho en l'agenda política.
Catalunya en Comú Podem critica els que van dir que amb la declaració unilateral d'independència s'arreglaria tot, i també els partits que donen suport a l'article 155 de la Constitució. Els comuns avisen que Ciutadans, PP i PSC no només volen mantenir els privilegis, sinó que proposen un retorn al passat en referència a l'època franquista. El candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol, ha estat aquest matí a Terrassa, a la Masia Freixà, per signar un, segons anomenat, contracte amb els catalans. Amb aquest contracte, el líder popular ha dit que tindrà com a prioritat el retorn a la convivència, el no a un referèndum i la recuperació de la normalitat institucional. En aquest contracte, el PP promet destinar el 80% de la despesa a educació, sanitat, serveis socials i dependència. Albiol també ha tingut paraules cap a Ciutadans i al PSC, rivals constitucionalistes en aquestes eleccions. El cap de llista popular ha dit que encara que el 21 de desembre guanyi Ciutadans, el Partit Popular és necessari per a un hipotètic pacte antiindependentista. L'èxit de que aquesta majoria alternativa a l'independentisme es pugui crear passa perquè el Partit Popular obtingui un 1,5% més dels vots que en aquests moments senyalen les nostres enquestes. Albiol ha recriminat a Rivera que digués que votar el PP és tirar el vot a les escombraries. I a mi m'agradaria que, si no, el senyor Rivera, perquè sembla que d'humil en té poc, però sí que la seva candidata, la senyora Arrimadas, demani disculpes als votants del Partit Popular i que els demani perdó perquè el seu líder ha dit que són escombraries, que són basura, literalment, i això és algo inadmissible. Sobre el retorn de les obres de Sixena, Albiol ha dit que li hagués agradat que es quedessin a Lleida, però que respecta la resolució judicial, i ha recordat que un nou recurs no hagués aturat aquest dilluns la seva sortida de Catalunya. La CUP Crida Constituent convida Catalunya en Comú Podem a recórrer plegats el camí cap a la llibertat, cap als drets polítics i socials i cap a la construcció de la República. En un acte de campanya al celler modernista aquest dilluns, els anticapitalistes han criticat que els comuns es quedin de perfil davant la situació que viu el país. Les claus, si no tenen dents, no obren res, no obren cap porta. Què passarà quan descobriu que tampoc es poden implementar el que proposeu en aquest estat? Què passarà quan descobriu que la defensa de l'estatus quo efectivament també va contra les polítiques progressistes i d'esquerra? Doncs us estarem esperant, sense rancúnia, però amb pressa. Els independentistes veuen els comicis de dijous de la setmana vinent com una cita imposada, però també com una oportunitat per reclamar totes les sobiranies. Nosaltres creiem que la República és una urgència. Per això també els hi preguntem a les companyes d'Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya si ells hi seran amb aquesta República. Necessitem que hi siguin. Creiem que la voluntat popular del més de 2 milions de persones que van votar a l'1 d'octubre es mereix una resposta i es mereix una materialització d'aquesta República. Els copaires fan una crida als seus per convèncer el màxim de gent possible per aconseguir el vot a cara als comicis. El sindicat Comissions Obreres dedica la 8a edició de l'Escola de Gènere Neus Català a erradicar les violències masclistes. El sindicat considera urgent i necessari conquerir un nou model social més just i equitatiu, més sostenible i solidari per acabar amb les violències i aconseguir la llibertat. Les violències que s'exerceixen sobre les dones i les nenes són el resultat de la desigualtat i la discriminació que per raó de gènere es pateixen en tots els àmbits i al llarg de tota la vida. Es tracta d'una violència estructural, simbòlica i institucional, cronificada i sovint justificada socialment. Per això Comissions Obreres ha volgut dedicar aquest any l'Escola de Gènere Neus Català a les violències masclistes. Aquesta 8a jornada ha abordat, entre d'altres aspectes, l'assetjament sexual a la feina i la cosificació de les dones. Tot plegat per incidir en la importància de la formació, la sensibilització i l'acció per abordar aquesta problemàtica. Les escoles com aquesta jo us celebro i us felicito perquè són aquests espais on
es pot establir aquest empoderament col·lectiu entre dones, adquirir coneixements i, per tant, canviar consciències. En aquest sentit, Comissions Obreres aposta per reformar el seu compromís sindical i sociopolític per a fer front i erradicar les violències masclistes, un tema que des del sindicat troben a faltar en el debat de la campanya electoral. La nostra escola també ha de servir per fer un reconeixement al moviment feminista, perquè si avui n'hi ha avenços és gràcies al moviment feminista, a pesar de les traves i dels problemes que es troben o que es troben cada dia en la nostra, com deia, la nostra societat. El sindicat veu urgent i necessari conquerir un nou model social més just i equitatiu, més sostenible i solidari per acabar amb les violències i aconseguir la llibertat. Obrim els esports parlant de natació. Melanie Costa i Evelyn Álvarez representaran a partir de demà dimecres el Club Natació Terrassa a l'Europeu de Copenhaguen. Sense el concurs de Mireia Belmonte a l'Europeu, la principal referent de l'equip espanyol serà Jessica Vall. La capital de Dinamarca, Copenhaguen, és l'escenari des d'aquest dimecres i fins diumenge del 19è Campionat d'Europa en piscina curta. La delegació espanyola està integrada per 9 nedadors i nedadores, entre elles Melanie Costa i Evelyn Álvarez, en representació del Club Natació Terrassa. Costa, flamant fitxatge del club agarenc aquesta temporada, té com a repte tornar a nedar una final europea després d'un any molt difícil, marcat pel pneumotòrax que va patir. La mallorquina, amb un palmarès internacional envejable que inclou un subcampionat del món a Barcelona 2013, participarà en tres distàncies. El seu debut serà el dijous 14 als 100 metres lliures. El dissabte 16 competirà als 200 lliures i clourà el campionat amb els 400 lliures en el darrer dia de la competició. Per la seva banda, Álvarez encara la màxima cita continental com un regal. No es fixa cites concretes, ja que la canària no competia internacionalment amb la selecció des de l'Europeu d'Istanbul i la gimnasiada de Doha del 2009. El seu debut serà el divendres 15 als 100 metres braça, mentre que el diumenge 17 ho farà en els 200 braça. Sense el concurs de Mireia Belmonte a l'Europeu, la principal referent de l'equip espanyol serà Jessica Vall. Les opcions d'arribar a una final i competir per pujar al podi passen també per Marina García, Àfrica Zamorano i Lidón Muñoz. I ara futbol. Manresa, Futbol Club Barcelona i Aqua Hotel han estat els equips guanyadors del segon torneig d'hivern del JAVAC. La competició de futbol base ha estat tot un èxit per la qualitat dels equips participants i també per l'assistència de públic. Manresa, Futbol Club Barcelona i Aqua Hotel van ser els guanyadors de la segona edició del torneig d'hivern organitzat per la Unió de Futbol Base JAVAC i Terrassa durant el Pont de la Immaculada, aprofitant l'aturada de la competició en categories formatives. El campionat va ser tot un èxit per la qualitat dels equips participants i l'assistència de públic. En Benjamí 2008, el Manresa va accedir als quarts de final com a segon del seu grup, derrotant per 2-1 el Gimnàstic Manresa i en semifinals va superar per 3-2 l'Igualada. L'altre finalista va ser l'Hospitalet. Els riberencs també van acabar segons del seu grup, però això no va ser impediment per accedir al darrer partit, desfent-se primer del Girona per 2-4 en quarts de final i del Nàstic de Tarragona per 2-1 en semifinals. A la final, però, el conjunt del Bages va ser superior i es va acabar imposant per 3-1. En Benjamí 2009, final entre els dos grans del futbol català, Barça i Espanyol. Els blaugranes van fer una fase de lligueta impecable, finalitzant primers del seu grup i sense encaixar cap gol. El primer el van rebre en quarts de final, tot i que van eliminar el Sant Andreu per 5-1, mentre que en semifinals van guanyar 7-0 el JAVAC. Per la seva banda, els blanquiblaus, també primers de grup, van superar per 6-4 l'Adam i per 3-1 el Nàstic en quarts i semifinals, respectivament. A la final, tot i començar perdent, el Barça es va acabar imposant per 4-1. Finalment, l'Aqua Hotel va ser el vencedor en la categoria més petita, pre-Benjamí 2011. Els del Maresme van derrotar el Cornellà per 2-4 en semifinals, trobant-se a la final un Ros Deportiu que havia accedit al darrer partit en vèncer el Nàstic per 3-1. En una final molt equilibrada, l'Aqua Hotel va guanyar els reusencs per 2-3. La tercera posició del podi va correspondre al Nàstic de Tarragona. El grup Sense Sal actuarà en la propera edició del Festival Canet Rock. És un dels primers noms que l'organització ha anunciat aquest dilluns. La banda de Terrassa s'estrena per primera vegada
el certamen amb el seu particular pop folk festiu amb nous sons provenents de l'electrònica. Sense Sal hi presentarà un directe ple de ritmes ballables on les veus protagonistes seran el violí i la trompeta. El Canet Rock 2018 se celebrarà el dissabte 7 de juliol a Canet de Mar amb 12 hores de música ininterrompuda des de les 6 de la tarda a les 6 del matí. En aquesta cinquena edició del festival també hi seran Macaco i La Raïf. Fins al 30 de desembre es pot visitar a l'espai La Galeria del Centre Cultural de Terrassa l'exposició Mirades de Nicasio Torres. Es tracta d'un treball sobre la comunicació no verbal de la relació que el cos constitueix amb ell mateix i amb els altres. El dibuix entès com a mirada on el cos es projecta en la superfície del paper per convertir-se en llenguatge. Amb imatges d'aquesta exposició de l'artista canari Nicasio Torres, acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Bona tarda.